Centre d'Equitació del Penedès va acollir durant 3 dies el Campionat de Catalunya de concurs complet d'equitació. Més de 70 binomis van prendre part en un campionat de molt nivell. Les categories d'aquest campionat eren les corresponents a benjamins, alevins, infantils, juvenils, absolut i veterans. Al Centre d'Equitació Penedès es van disputar les proves de doma clàssica i de salt, que tenien alçades compreses entre 0,80 i 1,15 metres. I a més, destacava la prova de cross, una de les més exigents i dures tant pel genet com pel cavall, i que va gaudir enguany d'unes condicions magnífiques. El concurs complet d'equitació és una prova hípica que consta de 3 disciplines. És com un triatló a cavall. Hi ha una prova de doma clàssica, una prova de salts camp a través, que també es diu cross country, i per últim una prova de salts d'obstacle en pista. El cross és una prova on es demostra la valentia del genet i del cavall. És una sèrie d'obstacles camp a través, amb el que prima un galop viu, un galop amb bastanta velocitat, amb obstacles d'aparença rústica, natural, i que la gran particularitat que tenen és que no són derribables, no cauen. Bueno, tenim diferents salts amb diferents nivells, zanjas, aigua, banquetes cap a dalt i cap a baix, i una distància a la que tenim que fer amb un temps, i a partir d'allà penalitzem. Bueno, el que requereix és tindre un cavall amb unes qualitats especials, perquè té que fer la prova de doma, la prova de cross i la prova de salt en pista. Clar, és un cavall que té que ser complet. Que els cavalls estiguin molt ben entrenats, que siguin valents, el genet també, i sobretot que requereix molt d'entrenament, perquè per anar pujant de categoria es necessita primer saltar obstacles petits, després es van pujant de categoria i fins que arriba al màxim nivell. La psicologia del cavall, que en principi és un animal peruc per naturalesa, s'ha de cuidar molt perquè el cavall vagi amb una progressió ascendent i no descendent. Finalment, Marc Moner es va fer amb el Campionat de Catalunya absolut. Carla Noguera es va proclamar vencedora de la prova juvenil. Elsa Bosch es va alçar amb el triomf en categoria aleví i Oriol Arjona va pujar fins al més alt del podi en la prova infantil.